Suposadament el tram anava a ser un mitjà de transport metropolità i anava a unir Castelló amb Benicassi, Milà Real, Almasora, Borriana, però ara han desistit i el tram se queda sols com un mitjà de transport per anar de Castelló al Grau. Per això demanem una alternativa. Necessitem un transport públic metropolità de qualitat i sostenible. Necessitem una bona connexió de Castelló amb els pobles del voltant i si no ha de ser el tram hauran de buscar alternatives.